Pel que fa al capítol de Mossos, en les darreres 24 hores, podríem dir que s'han realitzat 8.781 identificacions de vehicles, s'han realitzat 5 tancaments de locals, s'han realitzat 9 actes de denúncia contra establiments oberts, S'han realitzat 10.247 identificacions a persones que estaven pel carrer i s'han realitzat 1.930 actes de denúncia contra les persones.